I Stay Homes és la primera confirmació de la segona edició del Beer Life, el festival que acull la daurada del Port de Vilanova i la Geltrú, que es farà del 26 al 28 d'abril. La banda catalana actuarà el dia 27 a les 10 de la nit en un concert gratuït. Un esdeveniment multidisciplinar que reunirà durant els 3 dies un total de 15 actuacions musicals amb artistes consagrats i emergents, maridatges, tastos de cerveses i zones gastronòmiques. L'edició de l'any passat del Beer Life, la primera, ja va comptar amb una assistència de més de 10.000 persones. Enguany es vol arribar als 18.000 assistents durant els 3 dies i consolidar així el festival. Falten encara altres noms del certamen que s'aniran desvetllant els propers dies.